La campanya Cardedeu Respon va ser tot un èxit, ja que es van arribar a recollir una tona i mitja d'aliments. Per seguir amb aquesta recolecta, els organitzadors van decidir instal·lar diferents punts de recollida a les botigues. Però sembla que aquesta iniciativa no ha tingut el mateix èxit. Les associacions i entitats organitzadores del Trenet Solidari de la Fira de Sant Isidre i de la recollida d'aliments del Cardedeu Respon van voler dur a terme una altra proposta que s'allargués durant tot l'any. En alguns establiments de Cardedeu podem trobar caixes per fer donacions, però malauradament aquestes caixes estan força buides. Els comerciants ens donen les possibles causes d'aquest bon resultat. El que passa és que aquí potser la gent ve amb la intenció de comprar, no de donar. Aleshores, si no es prepara aquí un punt doncs, de recollida ben visualitzat, s'hauria de posar, hauríem de fer una taula que hi hagués producte ja, no? Com si l'haguessin entregat, encara que no l'hagi donat ningú, i llavors suposo que la gent en posarà. El que passa és que doncs, bueno, aquesta setmana ho hem deixat tal com ens ho van deixar i així no ha funcionat. Els comerciants asseguren que molta gent no sap encara que aquesta campanya existeix i que els cardedeuencs prefereixen fer una gran donació un dia assenyalat que demostra la seva solidaritat dia rere dia.